Presentem el nou mòdul de vacunes de l'ECAP, amb tres vídeos que ens aniran portant des del més senzill fins a elements més complicats. Si entrem en el botó de vacunes de l'ECAP, amb la nova versió que entrarà pròximament, veiem la distribució de les vacunes de l'usuari. A la part inferior, veiem les properes vacunes que li tocarien a l'usuari, segons el calendari vacunal. A la part superior, veiem les vacunes que ja se li han administrat, tant les sistemàtiques com altres tipus de vacunes. És molt important que cada vegada que interactuem amb el mòdul de vacunes, fem un càlcul de calendari vacunal. Automàticament, ens presentarà les pendents de l'usuari segons la informació i el calendari vacunal del departament. Ara explicarem com registrar una dosi que posarem des del nostre magatzem de vacunes. Imaginem que ve l'usuari i l'hem de vacunar, en aquest cas d'una DT. Com que aquesta vacuna està pendent, podem clicar individualment l'antigen un per un o clicar tota la fila. I clicarem el botó Administrar dosi. Automàticament ens buscarà el lot del nostre magatzem. Ens demanarà la via d'administració i el lloc anatòmic on posarem la vacuna. Una vegada ho hem guardat pel disquet, comencem l'administració. Sempre registrarem abans de vacunar. Ja hem administrat una dosi que surt en el nostre centre vacunal. Podem anar a la part de la fitxa de detall de la vacuna administrada. I clicant la icona del foli amb el llapis a la dreta, podem veure el detall i realitzar les modificacions que estimem necessàries en els registres que no són de color gris. Aquí podem esborrar el registre i ens demanarà el perquè, quin és el motiu. Si el motiu és per error de registre o per anul·lació de dosi. Aquí visualitzem que aquesta vacuna DT no ha estat administrada, l'hem esborrat, i torna a estar la DT proposada com a pendent. Ara expliquem com administrar una dosi quan la vacuna no ve del nostre magatzem, sinó que és l'usuari que porta la vacuna des de la farmàcia. Haurem de clicar Vacuna externa en lloc de Vacuna de magatzem. Hem d'introduir el lot, les característiques, el codi de farmàcia i si volem posar algun comentari. També ens demana la via d'administració i el lloc anatòmic. Una vegada ja hem complert els registres, si cliquem la icona del disquet per guardar i administrar, ens donarà un missatge d'alerta a la part superior esquerra de la pantalla de color vermell. Això és perquè no hem posat els antígens.
Sempre registrarem abans d'administrar la vacuna. I ja hem posat una vacuna de fora del nostre magatzem. Queda registrada i també podem veure el detall de la fitxa i modificar alguna dada, per exemple, la data d'administració. Després, guardem i ja veurem els canvis fets. Ara ja no ens apareix com a vacunació pendent.